la porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. Les vacances de la cotorra. Avui els avis se'n van de vacances i porten la Paula, la seva cotorra, a ca la Pepa perquè en Jordi i la seva germana els hi cuidin. Hola, parelleta, bon dia. Hola, avi, bon dia. Hola, àvia, bon dia. La Paula en té moltes ganes de passar aquestes vacances amb vosaltres. Bon dia, Paula. Bon dia, Paula. La Paula sempre repeteix tot el que li diuen. Àvia, què hi porta la Paula a la maleta? I porta el seu menjar. Jordi, a veure si saps quin és el seu menjar preferit. Pastís de xocolata. No, pastís de xocolata, no. Ella menja menjar d'ocell. Menjar d'ocells! Li puc donar ara el menjar? Li puc donar ara? I tant. Però sobretot has de vigilar de no donar-n'hi més del compte, eh? Sí, ja m'hi fixaré. Pots sortir una estona de la gàbia, també? Sí, però heu de tenir les portes i les finestres de casa tancades. Si no, es podria escapar volant. Molt bé, ja vigilarem. Apa, doncs adéu, nosaltres ens n'anem. Adéu, avis, que us ho passeu molt bé a les vacances. Adéu, avis, que us ho passeu molt bé a les vacances. Vols que et porti una tassa de te? Vols que et porti una tassa de te? En Jordi ha agafat el menjar de la Paula. Què fas? N'hi has posat massa de menjar. S'engreixarà massa i farà un pet com un globus, pobre animal. Paf! Farà un pet com un globus! Què és aquest soroll? Són els gelats! Visca els gelats! Ara, pla, en Jordi s'ha deixat la porta de casa oberta. Ben gelats, ben gelats. És la senyora Conill, la venedora de gelats. Bon dia, família. Bon dia, senyora Conill. 4 gelats, sisplau. Gràcies, senyora Conill. Mira, Jordi, t'has deixat la porta de casa oberta. La Paula es deu haver escapat. Només ha sigut un moment. No patiu, que segur que encara és a dins. Doncs jo no la veig enlloc. Ostres! Ho veieu? L'hem perdut. Els avis s'emportaran un bon disgust quan ho sàpiguen. I si anem a mirar a veure si és el jardí? Mireu, què és allò d'allà? Què ha vist la mare al jardí? És la Paula, visca! Però, ostres, com ens ho farem ara per fer-la baixar de dalt d'aquest arbre? Això, rai, no costarà gaire. Ara mateix pujo a buscar-la. Va, vine cap aquí. Vols que et porti una tassa de te? Ara, pla, la Paula ha pujat una mica més amunt. Ai, mare. Vés amb molt de compte, pare. Vigila que no caiguis de l'arbre, que sempre et passa el mateix. No, ja vigilaré. Aniré amb molt de compte. Au, va, vine cap aquí. Menjar d'ocells! On deu anar en Jordi? Ha anat a buscar el menjar de la Paula. Li agrada molt el menjar d'ocells a la cotorra. En Jordi ha fet baixar la Paula de l'arbre. Visca! Què és aquest sorollet? Ara sona el mòbil del pare. Ai. Digui. Hola, àvia. Hola, truco de la platja. Puc parlar amb la Paula? Sí, és clar. Hola, Paula, què? Van bé les vacances? Hola, Paula! Què? Van bé les vacances?